Buenos días, Joan. Buen día, Cris. Te he puesto el pan pequeñito porque no me queda el grande hoy. Bueno, lo del pa t'ho perdonaré. Jo crec que en això tindré prou per avui. Muy bien. Pues res, me quedo així. Que vagi Que bé el dia, aproveche. Joan? Bon dia! Elisa, tu què fas per així? Què fas tu per així? No, jo esmorzant de bon matí, lo de sempre, per la càmera. és molta energia. Tu saps que podries reduir moltes calories al voltant del dia si substituïssis uns aliments per altres? Substituir. Això és fàcil. Cris, pots canviar-me la ioli per maionesa? Ai, mare, no, home. Tu tens que vindre a mi perquè anem a tindre una conversació molt seriosa. Això a la taula, però... Anem a consulta, Elisa. Elisa, ja estem així a la teva consulta i jo vinc en un poquet de temor. Vinc atemorit, Consulta. Per què? Penses que te vaig a ficar a dieta? Igual sí. No. Que no fa falta, home, que pots reduir al voltant de 100 quilocalories en tal de substituir uns aliments amb calories buides per uns altres que tenen molt de nutrients. Si és així, podem començar a parlar per primera hora del matí. Ja m'has dit que un entrepà de truita no és el millor a primera hora. Jo crec que això és molt fort. Has començat el dia. Què podríem fer? Per exemple, canviar el xocolata típic de la llet per un cacau pur sense sucre. I per acompanyar la llet uns cereals? Uns cereals amb compte perquè tenen molt de sucre, per tant, uns floquets d'avena serien perfectes perquè tenen tota la fibra, o unes torradetes de pa, però sempre integral. Ho hem dit moltes vegades al programa, la fruita millor sencera que en suc, no? Millor a mossos perquè tindrà més fibra i serà més saciant. I també un altre snack que podríem fer a meitat matí, meitat vesprada, un iogurt molt senzillet. Un iogurt, si és possible, millor un iogurt natural de tota la vida que pots combinar amb qualsevol fruita, que queda boníssim. I entrant ja a les menjades fortes del dia per a dinar o sopar, que és el que hauríem de tenir en compte per seguir restant. Millor ficar sempre molta verdureta. I a més, molt important, la tècnica de cocció, perquè reduirem molts de greixos a l'hora de cuidar-lo. Per exemple, torraet, bullit, al vapor, que tenim aquests aparatos. Pues avui els usem i m'ensenyes a fer unes verduretes al vapor, però mentre jo també he preguntat a la gent a veure què fa per anar reduint calories. Si t'apareix, mirem què ens han contat. Sí, el sucre del cafè sempre ho elimine. En lloc de menjar qualsevol carn o un llomello en massa greix, menja llomello d'este que no té tant de greix o pitera de pollastre. Pero eso también va influenciado en la calidad de los alimentos que comemos. Hoy te pones a ver los índices nutricionales de cualquier producto que venga envasado y la mayoría son grasas saturadas, carbohidratos. Elisa, ens han dit moltes coses, però correctes totes? Jo crec que sí, reduir una miqueta el sucre, perfecte, reduir els greixos també. Però ara, que tot envasat, però si tenim uns mercats tradicionals estupendos. I ens arriben també preguntes al WhatsApp del programa. Per exemple, avui ens diuen: Elisa, cal eliminar el xocolata de la nostra dieta? No fa falta, Joan. Hem de triar el millor xocolata, que serà el que no continga res de sucre i un percentatge molt alt de cacau, que té moltes substàncies antioxidants. Elisa, molts bons consells. Anem restant calories cada menjar, però és que no em parlem encara de la meva favorita del dia. Però si ja de tot, així. Ens falta la sobretaula, després de dinar una xerradeta, un cafè, ja sé, el cafè sense sucre... Però si has menjat bé, què més vols? Mira, jo, el dinar avui, les verdures al vapor les fiques tu, però la sobretaula va de la meva part. Avui, per veure l'alqueria blanca, tenim així unes galletes boníssimes, això s'ho passem superbé. Això, jo crec que tinc molta feina així a la terra viva.